Jo mateix, Xavier Pallarès, com a delegat de govern de les Terres de l'Ebre, tindré l'honor de donar la notícia i encara més honor rodejat de part de les autoritats del país. Tot seguit llegiré l'anunci. Habitants de la Terra Alta, ens trobem en este lloc tan emblemàtic per a fer saber a la població i a totes les respectives alcaldies implicades que de manera irrevocable queda derogada i anul·lada tota la implantació de centrals eòliques i centrals solars, així com la construcció de línies elèctriques en tot el territori que abarca la Terra Alta, amb l'objectiu de blindar una comarca ja molt saturada per la massificació eòlica. Per acabar, voldria remarcar que això és una molt bona notícia i que és i serà un canvi molt gran per a la Terra Alta. El govern hem recapacitat i d'ara en endavant la Terra Alta ja no serà aquell territori abandonat per l'administració i que només se'n recordaven d'ella quan s'havia d'instal·lar molinets. Molt bon dia a tothom!